Hola, en aquest vídeo us vull explicar una mica els fonaments de l'ús del terminal, que és comú tant en Linux, en qualsevol altre sistema Unix, però també en Mac, d'acord? Llavors, executem el terminal i el primer que apareix és aquesta pantalla, que en aquest cas el que tenim aquí és el nom d'usuari, en aquest cas a OliverG, una arroba i el nom de l'ordinador on estic, o a vegades la IP o part de la IP o algun altre identificador. Llavors, no veiem directoris perquè quan entrem estem en el directori arrel, en el directori de l'arrel de l'usuari, d'acord? O sigui, en el home de l'usuari, no en l'arrel d'ordinador, sinó en el home de l'usuari i podem sempre comprovar en quin directori estem fent pwd, d'acord? Ara bé, fixeu-vos, si ara vull canviar de directori, bueno, recordeu això, no, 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 en Unix el sistema de directoris no és com en Windows amb unitats i directoris, sinó que tot penja d'un directori arrel, en el qual l'usuari normal no té permisos, i d'aquí pengen tots els directoris, fins i tot si té més d'una unitat, penjaran d'aquest directori arrel en diferents estructures de directoris. I quan entrem estarem en el nostre home, en el nostre propi directori, que en el qual sí que tenim permisos d'escriptura, etc. Llavors, per veure que hi ha, no és la instrucció dir com en MS-DOS, sinó que és LS. Aquí tinc moltes coses perquè és el meu ordinador habitual. I si vull canviar de directori, és CD igual i puc fer tota la ruta. Estic autocompletant amb el tabulador també. L'explicaré un momentet amb molt més detall. I me'n vaig a aquest directori. Aquí puc fer ls. Si és un directori que penja directament de l'actual, no cal posar tota la ruta. Per exemple, si vull anar al directori economia, puc fer cd economia i completar. I aquí tinc una sèrie d'arxius. Faig ls. Si vull tornar al directori de dalt, el que he de fer és cd espai punt punt. I aquest espai és obligatori, perquè si no el poso cd punt punt, no, no reconeix la comanda. Llavors és cd punt punt, però entre el cd i el punt punt un espai, i torno a pujar al directori. Fixeu-vos que quan hem entrat no ens ha dit en què directori estàvem, perquè estàvem al directori home, però un cop ens hem anat movent ens dona part del directori, és a dir, a partir de home ens ho dona. Si això s'allarga molt, per efectes pràctics te dona només els últims directoris, perquè si no seria massa llarg, d'acord? I sempre pots mirar en pwd on estàs, d'acord? Ara anem a fer, per exemple, crear un directori. Podem fer mkdir i crearé el directori medicaments. Ja està creat. Em serveix per explicar, veus, tinc economia, medicaments, medicina. Si vull autocompletar, és una mica diferent que en Windows, perquè puc fer cd m tabulador i completa fins on pot, que és mèdic, perquè té dues possibilitats, medicaments o medicina, i ho sap. Si li dones a l'enter diverses vegades, a l'enter, perdó, al tabulador diverses vegades, no, no te va mostrant opcions, sinó que te les mostra a sota, tens aquestes dues possibles terminacions. Llavors ara dic, no, no, vull que sigui medicaments, poso la tabulador i autocompleta. I aquí dins no tinc res. Bueno, si me'n vaig, per exemple, a economia, podria copiar amb CP, no en copy, sinó en CP, per exemple, tots els arxius, i si ara jo ja sé que vull anar a medicaments que està sota traduccions, que és un directori superior al que estic, puc posar tota la ruta si vull, però puc dir en el directori de damunt, dos punts, el directori damunt, barra medicaments. Medicaments, d'acord? I aquí ho poso. Si ara me'n vaig a medicaments, els trobo aquí. Llavors, ara per borrar un directori, rmdir i medicaments, i què passarà? Que em dona error perquè no està buit. Hauria d'anar a medicaments, tinc aquí aquests arxius, i podria esborrar-los tots, rm asterisc, que els comodins funcionen. Atenció, en terminal, si borrem, borrem de debò, i no, no se va a la paperera de reciclatge, i s'ha d'anar molt de compte amb esborrar tot, d'acord? Perquè s'esborra de debò. Per recuperar-ho es pot, sí, hi ha algun programa específic, si fa poc que no, que l'has esborrat perquè no s'ha tornat a fer servir aquells sectors del disc dur, etc. Però és una operació perillosa, s'ha d'anar amb compte. Vale? RM tot, ha esborrat tot aquest directori, ara ja puc pujar al de dalt, recordeu l'espai, i rmdir medicaments, i l'esborra, d'acord? Llavors, ara ja sabem el que és copiar, moure pels directoris i subdirectoris.
D'acord? Llavors, per ajudar una mica a ser més àgil, hem vist el tabulador autocompleta, també la fletxa amunt, les instruccions anteriors. D'acord? I un aspecte que és realment molt útil és que el que faig control R i començo alguna instrucció, alguna lletra, per exemple la C, i em diu l'última instrucció que tingui alguna C, perquè aquí tenia medicaments. Faig CD, l'últim CD que he fet. Vale. Però si ara faig control R, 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 van sortint totes. Això ara que he fet instruccions molt curtes no té molta utilitat, però quan faig comandes molt llargues, crides a programes per línia de comandes, etc., i me'n recordo que fa una estona he fet una comanda, però no, igual he fet tecla moltes vegades, com que queda tot l'historial, puc fer control R i posar algunes lletres del que me'n recordi, i llavors ja van sortint les instruccions i puc recuperar instruccions de línia de comanda molt llargues i estalviar-me força temps, d'acord? Què més ens quedaria? Una mica com trobar ajut, a part de que teniu webs, tutorials, etc. I us he posat també algun enllaç, alguna plana resum d'aquestes que té un resum de les instruccions bàsiques. Teniu també la instrucció help, però en aquest cas no et dona l'ajut del Unix, si ho feu, sinó que et dona l'ajut del programa terminal, les comandes pròpies del programa que fa de terminal, no del llenguatge Unix. Del llenguatge Unix i de fet de tots els programes que estiguin instal·lats en el sistema, tens la instrucció man, o de tots els programes que hagin fet que aparegui això, pots trobar una descripció detallada de la instrucció o programa, d'acord? Aquí tots els detalls sobre aquesta instrucció o sobre qualsevol altra. També tindries el what is LS, que te dona una descripció molt més curta, però que pot ser útil. Però com busco jo quina instrucció pot fer alguna cosa? Podries buscar-la a propos i, per exemple, totes les instruccions que tinguin a veure amb directori. Fas a propos directori i el que tens totes les instruccions amb una petita descripció que diries, mira, pues mira, això seria, mira, just el que estava buscant, la llista de directoris. Pues podries fer-ho d'aquesta manera. D'acord? Un altre tema important, el terminal no s'executa mai com a administrador, però si necessites fer alguna instrucció com a administrador, el que pots fer és posar-li sudo davant, d'acord? La instrucció que normalment està relacionada amb temes d'instal·lació de programes, etc. I llavors te demanarà la contrasenya i si tens permisos d'administrador, les podràs fer. Pots passar a ser administrador permanentment fent sudo su. Te demana la contrasenya, la introdueixes i fixa't que aquí ja et surt root, d'acord? Llavors vol dir que ets l'usuari i ara estàs com a administrador, qualsevol cosa que facis tindràs permisos totals i és molt poc recomanable passar a mode administrador, excepte que hagis de fer 3 o 4. Tens una instrucció interessant que és who am I, que te diu qui ets, que de fet ja ho saps perquè surt aquí, però ets root. Per tant, fes les dues coses que hagis de fer i de seguida surts de l'usuari amb èxit i tornes a ser el que eres. A Oliver G, o el que siguis, que ho pots comprovar, who am I, a Oliver G, doncs llavors pots veure per què està aquesta instrucció, perquè de fet jo si tinc permisos d'administrador puc passar a ser qualsevol usuari del sistema per fer alguna tasca i llavors igual en aquell moment no me'n recordo, sempre la tens aquí, però si no la poses aquesta instrucció d'aquí. Bé, jo crec que amb això podeu ja començar a treballar amb terminal, perdre una miqueta la por i a partir de consultes a companys, als professors, mirar tutorials, anar avançant i anar agafant una miqueta més de soltura en l'ús del terminal de Unix que serveix per Linux i per Mac. Doncs espero que el vídeo hagi estat d'utilitat. Fins ara.